en certa manera, avui el que fem és presentar la banda dels Petits Camaleons i les novetats del festival, diguéssim que farem una roda de premsa d'aquí a 15 dies aproximadament i ho explicarem tots. O sigui, avui realment el que presentem és la banda dels Petits Camaleons, que és una mica una cosa que serveix per continuar l'activitat del festival durant tot l'any, no? Sí, la voluntat, evidentment, és aquesta, és anar més enllà de Sant Cugat, és poder anar a altres llocs i portar una mica la música del cinema i amb aquest concepte de música familiar, no? De pares i nens que puguin viure la música. No, la veritat és que no, perquè l'altre dia vam fer la presentació de les dates, però vam dir que serà el 5 i el dia 6 d'octubre, però les novetats les presentem d'aquí a uns 15 dies. Ja us avisarem. La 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 la